Thank you.
Has Children of Time got a deal, a TV deal? It has, and then it left. Oh, has it left? Wait. Bummer. Someone will come back for it. Okay. I'm listening to the... Estic escoltant la traducció i la cosa se'm complica. A veure, això ho utilitzaré després, d'acord? Quan hi hagi preguntes. Moltes gràcies per ser aquí. Sí? Funciona? Aviam. Hola? Hola, hola. Moltes gràcies, com deia, per ser aquí. Soc en Francesco Verso. Soc escriptor de ciència-ficció italià i editor de Future Fiction, que és un projecte multicultural que està dedicat a buscar i a publicar obres de ciència-ficció de tot el món. I és un gran plaer per mi ser aquí per presentar-vos aquesta taula rodona. Moderaré aquesta taula rodona enorme. Segurament la taula rodona més gran que hagi moderat mai. Però espero que sigueu comprensius. Potser no seré perfecta, perquè hi ha gent que s'acaba de conèixer ara aquí entre bambolines i jo he preparat una sèrie de preguntes, però com que el nombre de ponents és tan gran, doncs no tothom podrà respondre a totes les preguntes, però és una qüestió de temps. M'agradaria d'entrada fer una primera ronda de presentació dels meus amics aquí dalt i començarem per la Kelly. Hola, sóc la Kelly Robson, sóc escriptora de ciència-ficció i fantasia canadenca i estic encantada de ser aquí a Barcelona. Teniu una ciutat preciosa. Soc la Carmen Maria Machado, soc escriptora nord-americana, anava a seguir una mica el patró que has estipulat, escriptora nord-americana de terror i de fantasia, i també m'encanta Barcelona. Soy de Bolivia, escribo ciencia ficción y vivo en Nueva York y encantado de estar aquí. I'm Richard Morgan. Soc en Richard Morgan, soc un espanyol d'adopció. M'he casat amb una i he tingut un fill amb una. Estic fent tot el que puc per entrar a Espanya i poder engegar, rodar la meva maleïda nacionalitat i no tornar mai més al Regne Unit. Però ara mateix no està funcionant gaire bé, no acaba de casar. Però bé, és igual. Soc aquí perquè he escrit a Carboni Modificat i altres llibres, però segur que no els coneixi ningú, vaja. I soc escriptor de ciència-ficció, són els meus pecats, una mica de fantasia també, i ara també estic fent una mica el meu debut en el món dels videojocs, que al meu editor no li agradarà gaire. Soc l'Adrian Tchaikovsky, escric fantasia i ciència-ficció. Jo soc britànic, però no tinc tant de marge per canviar la meva situació. I tinc molts llibres. Suposo que els més coneguts, la traducció catalana de Tresca Fox i algun altre. Jo soc la Kim Leggett. Era nova iorquesa, però em vaig traslladar a Los Angeles ara fa un any i mig, una cosa una mica estranya. Soc l'autora de 5 llibres. El primer és de terror, L'any de Gràcia. És ficció de dones, però també és terror. I sovint això va de la mà. I estic encantada de ser aquí. Hola, soc la Naomi Gibson. Soc una autora debut. Va sortir ara fa 3 mesos el meu debut i es diu Jo Henry, Espanya. Molt bé, doncs moltes gràcies. Passem doncs a la taula rodona i començaré amb algunes preguntes, però òbviament podeu intervenir quan vulgueu, perquè tinc 5 preguntes en total i després m'agradaria deixar marge per preguntes del públic. La primera pregunta: la distopia en comparació amb la utopia, o el cyberpunk en comparació amb el solarpunk. La ciència-ficció és una eina literària per enviar alarmes i alertes sobre l'augment del feixisme, l'emergència climàtica, la cibervigilància, o bé els biaixos de la intel·ligència artificial. O també és un mitjà poderós per generar estratègies per gestionar el present on vivim. Qui vol començar? Jo estaré encantada de fer-ho. Ah, doncs endavant.
Jo escric utopies tota l'estona i ningú les veu com a utopies, perquè la meva utopia és la teva distopia i el teu lloc que està bé, mira, per viure-hi. Així que si arribes al detall, realment, no és tan senzill, no es pot discernir. Em sembla interessant que diguis que si el ciberpunk és com enviar alarmes i alertes. Jo vaig créixer llegint William Gibson i ell alertava sobre un futur corporatiu en el qual perdríem tota mena d'integritat moral per aquest augment del poder corporatiu i la retirada de l'Estat perquè es facilitaria una vida millor. I aquelles alertes sonaven ben fort, tal i clar, però mira on som. Així que ens hem de qüestionar l'eficàcia del ciberpunk com a sistema de fer sonar alarmes. Totalment d'acord, no ens ha ensenyat absolutament res. Jo hi diria una cosa aquí. Pel que fa a la pregunta com si fos pessimisme versus optimisme, a mi em sembla que la limitació de la qüestió de fer sonar alarmes, no?, o alertes, no saps ni tan sols si algú la sentirà, però ara mateix hi ha molta gent que ha passat de dir no cal fer res a dir ara no es pot fer res. I clar, això és un punt de vista molt pessimista. I bàsicament, si adoptes aquest punt de vista, estàs fent la feina per ells. I aquesta gent són la que ha generat el problema, de manera literal. Jo sóc una persona d'allò més pessimista, però quan escric intento infondre esperança, donar una solució. I sovint la solució és cruspir-nos a tots els rics, però segueix sent una solució. La idea d'escriure-ho i dir, doncs ja ho hem fet, no hi ha sortida, això no ens porta enlloc. És terriblement llòbrec, no ens ajuda, no hi ha ajuda i això és horrorós. És curiós, perquè jo vaig créixer en el Midwest, a Kansas, en un lloc rural, un poble que semblava una secta. No ho era, però la impressió era aquesta. I és un tema molt habitual en els meus llibres. I el que em sembla interessant sobre les utopies, i escric molt sobre elles, és sempre aquesta capa fosca subjacent. Sempre hi ha l'altra cara de la moneda. I la pandèmia, hi ha hagut moltes societats utòpiques, no?, que han sorgit com noves sectes i la gent morta de ganes d'entrar-hi. Em sembla interessant veure què passarà després de tot això. Jo crec que en el meu cas, jo pensava en com respondre a aquesta pregunta. Jo crec que la ciència-ficció és un què passaria si. No és necessàriament positiva ni negativa, és una hipòtesi. I això es pot extreure de la vida real o pots optar per la llicència creativa, però és interessant com sovint la ficció és la precursora del fet. I això ho veiem doncs, per bé o per mal. És interessant. Fins a cert punt, la ciència-ficció, en concret, està encallada aquí, perquè representes un futur i després, si és un futur que té problemes, i si no té problemes, serà una història avorridíssima. Per tant, hi ha d'haver problemes. Si el futur té problemes, aleshores l'imperatiu sembla ser d'alguna manera s'han de resoldre aquests problemes. La història al final ha d'anar sobre la resolució d'aquests problemes. I el que és interessant aquí, sobretot perquè has tret el ciberpunk, que va sortir del noir, d'aquí ve, és la inflexió de ciència-ficció del gènere negre, del noir. I en el noir, a mi, el precepte clau del noir és que no es pot resoldre, no ho solucionaràs. Ets un actor únic en aquesta situació, pots sobreviure si et va bé, si tens sort, potser t'endús un parell de persones carregant a l'esquena, però no ho resoldràs. Això és una mica com la creença del noir, no? I això passa amb el ciberpunk, també. I això ho vaig veure sovint, quan adaptaven el meu llibre. Hi ha aquesta pressió que et diu, a veure, és un món amb un problema o distòpic, i la història, tant si és una novel·la o una pel·lícula, la història ha de resoldre el problema. Però el món no funciona així, la gent tampoc funciona així. Si tu tens, no sé, una novel·la negra, una pel·lícula, un thriller, és com, resoldrem el thriller. Doncs no. No, doncs hi va haver crims, això és el que va passar, no sé qui va morir, i al final doncs es resol, però d'una altra manera. No hi ha resolució a nivell social.
I aquesta és la càrrega que se'ns ha donat com a gènere. Ah, mira, esteu representant a una societat que té problemes, més val que ho resolgueu, això. No, no, això no és la meva feina. Tot ésser humà tindrà problemes. La millor persona, en l'entorn més allò somiat, sempre hi haurà problemes, perquè som una espècie que genera problemes. El fet que no es pugui resoldre en la ficció no vol dir que no es pugui resoldre la realitat. Perquè, de fet, tenim la justícia, tenim la policia. Podríem, en realitat, canviar els drets humans. És per això que he tret el Solar Punk, perquè és així com intentem resoldre les qüestions i com utilitzem la ficció per sortir del llibre i oferir alguna cosa pels grans problemes que tenim per davant. Per això apuntava la responsabilitat d'un escriptor per intentar abordar algunes coses i treure-les, fer-les saltar de les pàgines, posar-hi un rostre. És un projecte, però no és un projecte que jo acceptaria. Perquè és massiu i perquè els problemes no resolen allò d'un cop massiu. La crisi climàtica, crec que ningú avui dia creu que no sigui real. Però no resoldrà per una sola cosa. D'acord, estem intentant reduir les emissions de carboni, bé, és una mica complicat, però farem el que puguem. I quan sigui massa tard començarem a fer-ho. Però al seu torn hi ha la captura de carboni, també hi ha la geoenginyeria, tota mena de solucions, algunes que ni tan sols s'han inventat, i això acabarà sent un poti-poti de totes aquestes coses i serà un caos que patirà la gent i el món empitjorarà. Però estem intentant doncs, anar passant, perquè si tirem la vista enrere, això és el que ha estat la història de la humanitat, anar passant. I és una mica la fal·làcia que està en el centre del nostre gènere. Aquesta idea que tu pots anar avançant cap a una mena d'utopia, però no hi arribaràs. És a dir, pots intentar millorar una miqueta les coses, però és un procés incremental i tots a títol individual hi aportem. És impossible aportar-hi més que un granet de sorra. És una qüestió d'escala, perquè si estàs escrivint, no sé, una novel·la negra o qualsevol altra novel·la que no sigui de ciència-ficció, la gent estarà contenta amb un èxit incremental, és a dir, que les coses vagin millorant poquet a poquet. Però el problema en la ciència-ficció és que ha de ser una cosa grossa, una resolució conceptual, un canvi de paradigma. I no funcionen així els éssers humans, ni molt menys. No existeix això, i les solucions apareixen a tots els nivells. Vaig a passar, perquè si no, passem a la següent, que si no... Perquè la segona també és grossa. El sentit de passejar i el sentit de qüestionar-se. De fet, hi ha moltes històries de ciència-ficció que venen de llengües i cultures infrarepresentades de la Xina, la Índia, Brasil, Mèxic... I moltes de dones i d'escriptores no binàries. Em sembla que el monopoli tradicional de la narració anglòfona, és a dir, l'home blanc, americà, cristià, s'està desmoronant gràcies a autors de segona o tercera generació d'immigrants o perquè s'està donant més importància a la traducció de la ciència-ficció. Com a resultat, hi ha un nou sentit de passeig pel món i també d'innovació. És com una descolonització de l'imaginari occidental, com una de les contribucions més interessants al desenvolupament de la ciència-ficció contemporània. En Latinoamérica, en la tradició que más conozco, durante mucho tiempo nos hemos hecho esta pregunta con muchos complejos acerca de por qué debería haber ciencia-ficción en un continente en el que no es un continente productor de ciencia. Pero como la ciencia o las nuevas tecnologías nos afectan a todos, nos cambian a todos, cambian al individuo, cambian a la sociedad, yo creo que es fundamental que ocurra esta reflexión y que el género sea tomado en serio. Y más bien lo que a mí me interesa es justamente tratar de explorar las desigualdades que ocurren cuando en un continente la ciencia
no es algo que tú puedas tenerlo por asumido, sino que es algo que llega de afuera, llega de los grandes centros de Occidente. Esa es una de las desigualdades que me interesa explorar en la ciencia ficción desde Latinoamérica. Otra cosa que me interesa, por ejemplo, es cuando uno piensa cómo funciona la ciencia en América Latina, tú estás escribiendo y puede haber un apagón, puede haber un blackout, puede caerse el sistema, tú vas a comprar una computadora y no es una, es una computadora clonada con obreros paraguayos en el Gran Buenos Aires que hacen esa computadora que luego en el mercado te la venden en $300 porque no quieres pagar $1,000 por una Mac. Entonces tienes que pensar en todas esas, como esas cuestiones socioeconómicas por la forma en que funciona la ciencia y la tecnología, y creo que para eso, para mí es fundamental tener para mí una perspectiva latinoamericana para escribir ciencia ficción. Muchas gracias. Este es precisamente lo que quería decir, el que volia dir, perdó, entre els dos sentits de la meravella i de, en català no funciona el joc de paraules, i del passeig per tot el món després de... em sembla que va ser Coleridge que va crear aquest terme. Algú més que vulgui afegir alguna cosa? Jo diria que estem avançant cap a una època de veus molt més diverses, i això ho dic com a autor anglès blanc i mascle. Però no ets ni americà ni cristià. Mira, mira, has guanyat punts aquí. A mi em sorprèn, per exemple, la gran onada de ciència-ficció africana que s'està traduint. Ara fa un parell d'anys, em sembla... va guanyar el Clock Award, el Premi Clock, amb The Old Rift. Òbviament, no és ni molt menys una onada monolítica, perquè hi ha molta diversitat a dins, però la profunditat que té, les diverses perspectives que s'hi inclouen, és una molt bona il·lustració de per què aquesta mena de diversitat i aquestes perspectives s'utilitzen en concret a la ciència-ficció, perquè és la ficció de les idees. I pots treure moltes idees d'una demografia, però sempre hi haurà murs, perquè totes venen del mateix lloc, les idees. M'agradaria esmentar, a més, que en William Gibson va dir que el futur ja està aquí, però que no està distribuït de manera igualitària. Ara, fa uns anys, vaig parlar amb l'Ian MacDonald i em va il·luminar. Em va dir, avui, quan surt un d'aquests dispositius, és exactament el mateix a Tòquio, a Kinshasa, a Rio de Janeiro i a Los Angeles. Tothom té el mateix dispositiu. La diferència és que cada cultura fa coses diferents amb la mateixa cosa. Tu pots tenir això a Tòquio amb 5G i tu pots tenir això a Senegal amb 25K al desert amb una cobertura irregular. És a dir que, com s'ha dit, tothom ha d'aplicar la seva innovació autòctona per utilitzar-ho. I això fa que les coses siguin molt interessants i, a més, genera històries que molen molt. Així que sí, jo acullo amb els braços oberts aquest canvi, perquè és una distribució equitativa de les històries per tot el món, perquè ara mateix la major part de les traduccions es fan de l'anglès a la resta d'idiomes i no a l'inversa. El problema del 3%, no sé si n'heu sentit a parlar, és el percentatge d'històries que es tradueixen per al mercat dels Estats Units, és un 3%, i en aquest 3% s'hi inclouen tots els idiomes del món. Algú més? Hem vist escriptors i escriptores de ciència-ficció fantàstics que són indígenes de Canadà i els Estats Units. Wabash Shagat Rice és un escriptor indígena d'Ontario. I Darcy Little Badger, si teniu l'oportunitat de llegir-la, és fantàstica. Els escriptors més emocionants ara mateix de ciència-ficció em sembla que són indígenes a tot el món. Molt bé. Següent pregunta, que
té més a veure amb la ciència-ficció o com a mínim amb la disrupció del present. Em podeu dir una innovació que ens pogués governar a tots, per bé o per mal? Quina tecnologia anirà per davant o suposarà una tornada als elements bàsics com el decreixement o el desenvolupament zero o la nova riquesa? Sí, aquesta la responc jo. Potser torno a la resposta d'abans, però la intel·ligència artificial és una amenaça per nosaltres com a espècie i tenim aquesta idea en què la singularitat, això passarà algun dia i serà una màquina que ens miri i decidirà si li agrada el que veu o no li agrada el que veu. No és una qüestió de si passarà, és quan passarà, perquè passarà. I fa por, i és una cosa que podria suposar la fi de la nostra espècie, com la coneixem, o podrien treballar amb nosaltres i podríem ser tots superintel·ligents i tots hem sentit a parlar dels implants cerebrals, et posen un xip al cervell i et pots descarregar coneixement directament al cervell. I això vol dir que fora escoles no has d'aprendre res perquè senzillament les saps. Sens dubte això ens canviarà i la manera que funcionem com a espècie, per bé o per mal. Una mica un contrapunt a la intel·ligència artificial és un argument que normalment adueixen els poderosos, no? Els multimilionaris. Vivim en un món on hi ha gent amb molt de poder per sobre nostre que tenen molt poca empatia per l'espècie humana. Són els multimilionaris tecnològics. A mi tinc l'instint que els fa tanta por la intel·ligència artificial perquè tenen por de que el substitueixi o senzillament es miraran el que ve o es miren el que pot venir i diuen, ostres, serà com jo, o no. És a dir, si jo he de confiar el futur de l'espècie a una màquina o a un humà malèvol, no sé, doncs un 50-50 ja m'està bé, eh? Sí, per ser justos, del que jo he vist en desenvolupament d'intel·ligència artificial, em sembla que ens estem perdent un canvi de paradigma aquí. És a dir, si tornem als 50 i als 60 a l'ordinador, no sé qui va ser, el director general d'IBM, em sembla que va dir mai no hi haurà una necessitat més gran de 25 ordinadors al món. I és que molt bé, poc més i l'encertes, poc més i l'encertes. Perquè no s'entenia el que comportaria aquesta tecnologia. I és una mica la por a la intel·ligència artificial, perquè veuen aquesta cosa enorme, però no serà això. Aquest és el tema. Seran milers d'algoritmes petitons que faran coses diferents. I alguns d'aquests sí que arribaran a una mida en què seran més que un simple algoritme, però tampoc estaran alineats. És a dir, no tindràs un sistema que bàsicament ho faci funcionar tot, perquè Apple llavors en faria un, Microsoft en faria un altre, no es posarien d'acord. Si heu intentat descarregar fotos d'un telèfon amb Windows o un Mac, sabreu de què parlo. Per tant, no, serà un ecosistema d'intel·ligència artificial que no serà diferent d'un ecosistema humà. Hi haurà tota mena de nivells d'intel·ligència artificial, també marques i tota mena d'objectius, de propòsit. Per nosaltres sona aterridor, però exceptuant alguns casos. Però perquè, clar, quan ets gran, quan som grans, això fa por. Però si ets jove i si has crescut amb això, no et farà nosa, perquè bàsicament estarà allà. La intel·ligència artificial que jo vull és la que sigui concreta per mi, que miri el que faig, que aprengui de mi, de manera que no hagi d'introduir les meves dades una i una altra vegada a l'ordinador. Jo m'imagino un futur on tothom té la seva intel·ligència artificial pròpia. És a dir, que aprenen les nostres feines, que col·laborem amb ella, però que ens pertanyi. I que quan morim, desapareix. O no. Molt bé, doncs aquí tenim el pessimisme d'aquesta banda i d'aquesta banda l'optimisme. No, és curiós perquè tornem una i una altra vegada al mateix, que és que el futur
té tota mena de textures, no? I que les pinzellades gruixudes no desapareixeran, perquè hi ha textures. Jo crec que si hi ha una amenaça... d'una mida de blockbuster, és la tecnologia genètica, l'edició genètica. Em sembla que el que pot fer la genètica avui dia fa por, perquè estem arribant al punt en què començarem a poder fer enginyeria, construir gent a través de l'enginyeria. I no ha de ser dràstic, eh? El que passa amb l'enginyeria genètica, tothom pensa, oh, X-Men! No ha de ser això. Pot ser una cosa molt senzilleta, com ara, a veure, per exemple, viure 20 anys més. No, jo pensava en... Per exemple, algú que no li faci res fer una feina de merda durant 50 anys. O si pots ficar en algú un cert nivell de violència i agressivitat. Clar, quan... llavors ens hem de preguntar, quan els xips fallin, amb qui lluitaran? No, segurament no seran els éssers humans més simpàtics i amables. Per exemple, al gueto de Varsovia, alguns dels jueus que van lluitar quan van arribar els nazis eren gent amb mala reputació, no precisament molt ben considerats a la societat. Per tant, diuen, ah, doncs va, doncs hem de començar a fer enginyeria per ficar més violència en els éssers humans. Però clar, si hi ha gent disposada, això, on ens porta tot això? I això no està tan lluny, eh? Jo diria que alguns d'aquesta sala viuran per viure-ho. I els règims que estan pujant ara mateix, fixeu-vos en la Xina. Això és un perill real i clar, perquè no tinc cap dubte que el règim xinès utilitzaria aquesta tecnologia. Segurament més l'enginyeria genètica per controlar-te a nivell hormonal, no? És a dir, no tant eliminar l'agressivitat, sinó poder atenuar. El control hormonal serà un altre element, sí, però es planteja la pregunta qui ho farà i a qui li faran. I quines normes ho governaran, ho regularan? I ara mateix, en el món actual, i em sembla que aquest és el problema, de fons, és que hem perdut la fe com a cultura occidental, parlo, en la idea que hi ha un món objectiu i que hi ha normes que s'han de seguir i que la gent se l'ha de tractar segons alguna mena de model. Tenim la declaració de la ONU dels drets humans, no? Seria un bon punt de partida. Però això s'ha perdut últimament. I vull dir últimament, en els últims 15 anys ens hem convertit en molt subjectius. Tot té a veure amb els meus sentiments personals, com em relaciono amb els altres. A oest, a occident, hem perdut de vista l'estat de dret, l'objectivitat, el fet que hi ha d'haver una governança, que hi ha d'haver alguna mena de poders perquè hi hagi supervisió de la nostra conducta, o el tema de règims fiscals, no?, a nivell internacional, o l'abolició de la pena capital. Per tant, hem perdut fe en aquests principis i quan arribi la tecnologia genètica o la intel·ligència artificial o alguna tecnologia militar xula, haurem perdut totes les barreres, tots els elements que eren la nostra defensa, els nostres dics per aturar-ho. I jo diria que la preocupació principal que tenim és recuperar la fe en la nostra capacitat de regular-ho, això. Però llavors estem parlant d'un govern mundial monolític. No, té molta més textura i varietat. No, vull dir que en creure que existeix un món objectiu o que hi ha regles, estat de dret objectiu, jo crec que les comunitats ho generen això a diari. Sembla que ara fa poc, si ens fixem en Trump, en Johnson, al meu país, és Bolsonaro, al Brasil, per tot arreu, el món ara mateix, el que està pujant és un rebuig de la racionalitat, de la conducta racional. És una regressió cap a un estat infantilitzat. No m'agrada com és el món em fa por, vull que un home gran i fort em digui com es fan les coses. Això ja ens ha passat, això no és nou, és una dinàmica de com funcionen els humans. Però no és la tecnologia el que ens fa por, és el que ens estem fent a nosaltres mateixos a aquest nivell. Perquè quan la tecnologia sigui un problema no tindrem eines per gestionar-ho. All right. On the utopian side of technology. Només la part de la tecnologia utòpica, que era el que comentàveu abans, també. De fet, recordo llegir una història fa un temps, i òbviament no ha anat enlloc perquè s'ha esvaït sense deixar rastre, però sí que em va impactar,
I la idea és que tens... era sobre la pintura que poses a la teva casa, que recull la llum del sol i alimenta. Era una pintura, això, una pintura que funcionava com una bateria i agafava la llum solar i alimentava tots els aparells elèctrics. Aquesta idea d'agafar el poder de la tecnologia per millorar a la força, per donar força als individus, si s'alimentessin soles totes les cases, per exemple, i fossin totalment eficients, si existís la tecnologia que poguessis portar-la també arreu del món. Així és com començaries a avançar cap a aquesta mena de futur de ciència-ficció. I això seria també una revolució, però d'una forma molt més positiva. El diumenge us convido a sentir el panell també sobre Solarpunk. Seguim? Sí, la següent la responc jo. La següent és sobre els humans davant dels altres. Quins són? Qui són els altres? Les assistents virtuals, els algoritmes, els quadres de xat, les realitats augmentades. La realitat és una cosa del passat? O aprendrem a augmentar-nos a nosaltres mateixos i a escriure les seves històries? Bé, fa uns dies vaig llegir una entrevista amb la Cristina Rivera Garza, una escriptora mexicana, que deia, parlava de la idea que escrivim les nostres idees, les nostres històries individualment. En ciència-ficció escrivim en companyia d'altres persones també. I molts cops que estem robant o manllevant les coses que escriuen els altres, de manera que en el fons mai no estem escrivint sols, sempre escrivim en companyia. El concepte és que tu poses el teu nom, Edmundo Pasoldán, ets l'únic autor, sí que és veritat, però en el fons estàs acompanyat. Per això, quan parlem d'aquests robots de xat o aquesta assistència artificial mitjançant algoritmes, jo estava pensant en el que van fer els periodistes fa un parell de mesos amb un d'aquests algoritmes generats. És una història molt interessant, que es diu Ghost, que està a la revista Deliver, i una periodista el que va fer és que va agafar la seva germana, que, bueno, la seva germana havia mort, de fet, quan era nena, i aquesta periodista mai no havia pogut processar aquesta mort. Llavors va pensar un dia, per què no intento fer servir un d'aquests generadors de text, un d'aquests algoritmes generadors de text, que m'ajudi a processar aquesta pèrdua? I va començar amb una frase dient: la meva germana va morir quan tenia 6 anys. La segona frase era: la meva germana va morir quan tenia 6 anys, en aquell moment no sabia com processar-ho. És a dir, en cada frase anava afegint coses a la història, amb 9 frases que va posar, i en cadascuna veies també el que feia l'algoritme, el que deia en funció del que ella escrivia, i la resposta de l'algoritme era cada cop més complexa. Però el tema és que l'algoritme feia la seva feina, que al final resultava molt potent des del punt de vista emocional, i ella no havia escrit allò, però la manera en què escrivia el seu text feia que l'algoritme li donés allò. És a dir, que al final era una mica com si ella estigués processant la història, i la història és molt maca. I sé que aquests textos, 9 de cada 10 cops, no funcionen, però aquest cop sí que va funcionar. I sortia una història escrita en companyia, conjuntament amb un algoritme, i espero que els escriptors no siguem, espero, una cosa del passat i que podem aprofitar els robots de xat i aquesta mena de coses per, no sé, seguir robant i seguir escrivint bones històries. Jo havia escrit una història en una màquina d'escriure fa molt de temps. Jo pensava que eres tu el més gran. Sí, jo sóc vell i me'n recordo. Sabeu el que és una màquina d'escriure, els altres? Jo volia dir una cosa similar, de fet. Perquè de vegades sembla que tots estiguem augmentats en la nostra manera, fins i tot entre generacions pensem de manera diferent, de generació a generació, per la tecnologia que tenim a la nostra disposició i per com processen la informació els nostres cervells, i tot això va canviant. I per mi és com que nosaltres hem creat aquesta... com aquests algoritmes. És que nosaltres ens hem fet a nosaltres mateixos. Entenc aquesta idea també de no escriure sol, que és certa, i potser la manera com ens arriba cadascú és una mica diferent,
però és com que sóc pessimista gairebé amb tot, però també penso que tots morirem aviat amb les inundacions, el canvi climàtic i desapareixerem, però també sóc optimista en certa manera perquè també penso en la creació de l'escriptura com a art, que és un fet molt i molt humà, inconfundiblement humà, i no crec que la tecnologia pugui substituir això. Coses que hem fet nosaltres durant tota la nostra història humana, hem explicat històries sempre i això canvia, però amb la impremta van canviar les coses, òbviament, i canvien generació rere generació. Però a mi em sembla emocionant més aviat. Jo crec que la conclusió potser és aquesta, precisament, que només fa por si no hi estàs acostumat. I cada generació s'aixeca, creix amb les coses que han vist al seu voltant. Quan el meu nen, el meu fill, tenia 2 anys, va anar a la pantalla de televisió i va intentar moure les coses amb la mà, i li vaig dir, però què fas? I vaig dir, esclar, però si té tauletes que tenen aquesta capacitat, doncs ho intenta. I jo crec que sóc el més vell d'aquí i intento que no m'espanti això. Perquè és l'edat, només no pots deixar que t'afecti. Sí, però també, en certa manera, la manera com expliquem històries canvia. Perquè, per exemple, si agafes a Proust, va haver de descriure París amb més mínim detall perquè els seus lectors mai no havien estat a París, segurament. Però ara, potser no cal que digui res de la Sagrada Família, jo, perquè tothom sap el que és, tothom hi ha estat d'alguna manera, ja sigui físicament o virtualment. Però tampoc va haver de descriure a París en tot el detall, diguéssim, perquè si no encara hi seria. Sí, suposo que el tema aquí és que arribes a un punt en què només li falta un toc cultural a l'algoritme i al final cadascú veu un París particular. Sempre tens el mateix París escrit o la mateixa Barcelona. Al final sempre acabes tenint, com per exemple si escrius sobre l'edat mitjana, sempre acabes sent la mateixa també, i la gent s'acostuma a això, i aquest és el clixé, i llavors no tens res més. És com que si totes les hamburgueses del món les fes McDonald's. I és interessant, perquè no sé si algú és fan de la ciència-ficció, hi ha una que es diu Fear Engine, no sé si el coneixeu, però parlen de vegades que parlen d'una cosa que li diuen al substrat, com una mena de núvol, que quan mors la teva personalitat va allà, i és una mena d'entitat coherent, i la gent que sobreviu al final són els més originals, perquè tot el que llegeix al substrat li sembla genèric, el que li sembla genèric ho acaba eliminant, i com més original, més interessant ets com a persona, més sobreviuràs a dins aquest substrat. I en certa manera és una mica el que deia l'Adrian. És com James Patterson, que també l'han mencionat abans. És com aquestes novel·les de Cookie Cat, que les agafes, aquestes novel·les que es venen com xurros i que les pots comprar al súper. O Kelly Link, per exemple, no sé si la coneixeu també. Jo recordo el primer cop que vaig veure la seva ficció i vaig pensar, mai no he llegit res com això abans. Realment no s'assemblava res. Era una mica com Trainspotting, també. És a dir, que sempre hi haurà un mercat per la creativitat novedosa, i això ho veus constantment, perquè sempre anem buscant la segona cosa guai. Ara miro televisió coreana, per exemple, perquè té tota una estètica com el joc del calamar. No el joc del calamar, The Kingdom, per exemple, era un que mirava, i un altre que es diu Monsters, que també està molt bé. Però el que vull dir és que per mi és interessant perquè és exòtic, és una estètica completament diferent, una manera diferent d'afrontar la narració, i em sembla que tots tendim a buscar aquesta mena de coses. I fins i tot, encara que tinguis un algoritme que pot crear una novel·la de James Patterson, i segurament això arribarà aviat, potser ja existeix, penseu-hi, però encara hi quedarà marge pels Kelly Links d'aquest món, per gent que innovi i faci les coses de manera diferent.
I tots els llegim. Tots hem llegit un llibre en què algú descriu alguna cosa i dius, mare meva, mai no hi havia pensat d'aquesta manera. És exactament com jo ho veig. Jo, de fet, la ciutat on visc és completament diferent de la que descriuen després en llibres, tot i que parlen de la mateixa ciutat. I jo mai no hagués pogut escriure l'obra de James Patterson per molt que volgués, però és la imperfecció també de l'art. En la música passa el mateix. Quan sents una nota que surt una mica de to o alguna cosa per l'estil, també et sembla bonic. Amb les gravacions antigues, per exemple, m'agraden les imperfeccions. M'agrada també el buscar la perfecció sense arribar-hi mai. És com amb una foto. És un lloc en un moment que va ser perfecte en aquell moment i després el deixes anar. Jo crec que aquesta originalitat i imperfecció també és el que ens separarà una mica de si les computadores arriben a poder crear una novel·la, que potser no està tan lluny com dieus, com dieu. Es pot crear alguna cosa basat en el que ja existeix, és a dir, que sempre veurà del que ja ha existit, mentre que els humans poden ser imaginatius, poden ser imperfectes, i això és el que ens separarà, espero. Això em recorda, de fet, d'una de les meves estructures de meme preferides a internet, que la gent diu, he dit X en un algoritme i això és el que m'ha donat, però sempre són falses. És com que he posat tots els episodis de Friends en un algoritme i això és el guió que m'ha sortit. I el que és divertit d'aquest meme és que pots donar una fórmula i et crearà un resultat, però són els humans els que creen allò. I el resultat és una persona divertida que fa bromes sobre les coses habituals, els llocs comuns, el gènere. Però sempre penso que això és molt humà, en realitat, i aquestes bromes. I una altra cosa més tranquil·litzadora és que tot això està molt més lluny del que gent com l'Elon Musk et diuen. El cotxe autònom ja hauria de ser amb nosaltres, deien, no, sí, el 2020, 2017, 2018 ja estaran per les carreteres. I sí que han estat a les carreteres, però no hi són del tot. Però sí que existeix la tecnologia de cotxes autònoms que ens ajuda ara. Si condueixes, per exemple, amb control de creuer, és fantàstic, perquè pots anar a la velocitat del cotxe que tens per davant, per exemple. I és fantàstic també per mitigar els embussos de trànsit, que és un dels problemes matemàtics més difícils que els humans no han aconseguit modelar. No es pot modelar un embús de trànsit i per això encara en tenim, però el control de creuer sí que potser aconseguirà eliminar-lo. És interessant perquè això són algoritmes al servei dels humans i no substituint el que fan els humans. I em sembla que és molt més probable anar en aquesta direcció. De fet, amb la conducció és interessant, perquè a mi m'agrada conduir. Gaudeixo del procés. Hi ha gent que no li agrada, ja ho entenc, i que segurament agafaran un cotxe autònom tan bon punt surti, però jo no vull un cotxe que no em deixi conduir, que anirà sol. Sí, jo també he vist aquesta protesta. No, i la gent no els comprarà perquè tampoc no són barats, a més. Jo vull que em deixin conduir. Podeu provar Roma de conduir. Bé, he estat conduint a Madrid i si fa no fa. El meu pessimisme suggereix que ja han passat de millorar la tecnologia dels conductors de la conducció autònoma a passar que la gent no li importarà aquesta tecnologia. Encara ens queden uns minuts i tinc alguna pregunta més, però m'agradaria saber també si n'hi ha alguna del públic. Sí, parlàveu de la intel·ligència artificial, com podria ser una amenaça per nosaltres, però per què no ho mirem també en termes de com nosaltres serem una amenaça per la intel·ligència artificial? Perquè sempre hem estat nosaltres les amenaces respecte a altres animals, als humans mateixos, al planeta. Per això, potser m'agradaria que la intel·ligència artificial estigués ajustada a les meves necessitats, adaptada als meus desitjos, i això seria com un servent, un esclau, oi?
sense cap cost emocional ni moral. És fantàstic. No ho és? No em sembla. Bé, molta de la meva literatura va cap aquí. Dogs of War, sobretot, per exemple, tracta sobre això, que parla de la moralitat dels servents humans, els humans sense intel·lecte, que els podem fer el que vulguem i després desfer-nos en quan vulguem, i ho miro des d'aquest punt de vista. Sí, vaig conèixer la feina, l'obra de Becky Chambers fa poc, i la manera com parla dels robots que esdevenen conscients i com els humans estan a l'alçada de l'ocasió i diuen, d'acord, sou lliures, us deixem marxar, no us molestarem, i em sembla fantàstic la manera com pots també pensar que són iguals que nosaltres, que podem tenir-hi converses i que també ens poden rebutjar, que no haurien d'estar allà per servir-nos més del que haurien d'estar allà perquè estan allà. Però jo no crec que construïssim una cosa així, no tindria sentit. El que és interessant és que quan analitzem la intel·ligència artificial tendim a antropomorfitzar-la. I el tema és que tot el que pensem i fem és evolucionat. Hem evolucionat per comportar-nos com ens comportem d'aquesta manera. I hem evolucionat en un entorn completament hostil, i no parlo dels humans, parlo de la vida. Tot el procés d'existència de la vida ha estat una lluita constant contra l'entropia. I com a conseqüència no som massa agradables com a criatures. Però quan construeixes una intel·ligència artificial no tens motiu per construir això. Pots posar el que vulguis als algoritmes. No els ha de preocupar perquè existeixen o no. Sempre tens la idea de si es percep com una amenaça i si es percep com que tant li fa si existeix o no existeix. A nosaltres sí que ens preocupa que existim, perquè si no la vida no funciona. Però pots crear una màquina que tant li faci si existeix o no existeix. I això ja hi ha armes que funcionen així. Un míssil seria així, per exemple. Si vols crear armes, no pensaràs de si els preocupa existir o no existir. Tenen un objectiu, l'objectiu és anar allà i explotar, i ja està. I a la guia de l'autostopista intergalàctic ja ho fan molt bé, això. De fet, hi surt amb aquella criatura que vol ser matada. Que aquest és el punt culminant de la seva existència, precisament. És cap aquí cap on anirem. Jo no estic del tot d'acord, però sí que tens raó que tendim a veure tot de manera antropocèntrica, amb una visió antropocèntrica del món. Hi ha gent que fins i tot comencen a veure o pensar que l'evolució està basada en el conflicte, però que potser hagués anat millor que s'hagués basat en la col·laboració que no pas en la competició. I jo crec que si realment volem evolucionar i no volem repetir els problemes del passat amb altres espècies, considerant, per exemple, el que ha escrit la Donna Haraway als seus darrers books, als seus darrers llibres, inclou que potser hauríem de donar per primer cop probablement drets a una nova espècie, que no ho hem fet mai ni ho fem encara amb les plantes o els animals o el medi ambient. Els considerem com una externalitat de la visió capitalista del món. Per això crec que tens raó també, que la ciència-ficció té quelcom a dir. Crec que ara hi ha aquest concepte emergent també del solarpunk que està canviant completament la idea que traslladava el cyberpunk. Aquesta idea d'un altre futur possible, una manera possible diferent de fer les coses, sempre ha existit, però sempre ha estat silenciada pels violents, per l'agressivitat. I, òbviament, veus sempre la història explicada pels guanyadors. Així que potser sí que hi ha una altra manera de veure les coses, si ho provem. Sí, però les coses són millors.
Això és el que potser no valorem, les coses són millors. Una de les meves estadístiques preferides del món és que el Regne Unit, el 1960, només 5 anys abans que jo nascés, l'edat més comuna de morir d'una persona britànica era 0 anys. És a dir, que o mories a només néixer o abans de complir un any. Això el 1960. La majoria dels morts eren amb menys d'un any. Vull dir que no és història, no és l'antiguitat, crec jo. I ara és 83 l'edat més comuna de les morts al Regne Unit. Això és progrés i no ens centrem prou en aquestes coses. Hem avançat molt, nois. Érem uns micos violents, un grapat de micos violents, i hem avançat moltíssim. I clar que ha estat salvatge i brutal, i que encara ho és, perquè això és el que cal per sobreviure en aquest univers. Ara estem en curs de crear uns sistemes, hospitals, per exemple. No existeixen els hospitals de la natura. Els hem inventat nosaltres, aquesta idea que t'has de fer càrrec dels vells i dels malalts. I no hi ha cap secta tampoc que digui nosaltres som el pitjor. I jo sóc antropocèntric perquè pertany a una espècie que ha arribat al nivell en què està ara, sobrevivint a tots els desastres i deprivacions, i crec que n'hem d'estar orgullosos. I a més ha evolucionat durant un temps de canvi climàtic extrem també. Sí, i estem en un punt ara mateix, i abans bromejava sobre la declaració dels drets humans, però tota aquesta idea que ara en aquest planeta, si vols tractar brutalment a un altre ésser humà, o bé t'has d'amagar o bé has de buscar una explicació molt estranya per explicar-ho, això fa 50 o 60 anys no era així, ha estat molt recent la idea que no pots tractar malament altres tribus, altres persones, s'ha posat en valor, això és molt recent. Fins i tot fa 100 anys això no estava en lloc. Són alemanys, òbviament que els matarem si són alemanys. Hem avançat moltíssim durant tota la nostra evolució com a espècie, però també en els darrers 200 anys, encara més. I crec, i sempre em preocupa, m'amoïna quan la gent diu són terribles els éssers humans. Sí, però quina és l'alternativa? T'agradaria més pertànyer a una altra espècie? A mi no. Hem aconseguit tantíssimes coses i tot el que comentem aquí és el resultat de com hem arribat de lluny. És a dir, que crec que també hem de plantejar-nos-ho de manera que les coses han millorat, tenim crisis que són producte del nostre propi desenvolupament, com la crisi climàtica, és una cosa que hem fet nosaltres mateixos, i ara ho hem de superar. Però quina seria l'alternativa si diguéssim que el 1950, per exemple, haguéssim tingut la consciència del canvi climàtic que tenim ara. Potser que haguéssim fet totes aquestes històries que hem desenvolupat en els darrers 50 anys, no les fem servir. Tornem a la ramaderia i les granges. Molts morirem, sí. Molts morirem de gana, però mira, millor això que no pas a tenir una crisi climàtica. Fem això. Malauradament, només pots viure cap endavant, i això tant com a espècies com a individus, i no pots tirar enrere el rellotge i no pots desinventar coses. Has d'aprendre a tractar-les bé. I sí, que creem moltes coses que després es va malament, però potser com a contraargument no crec que cap de les millores que dius haguessin existit si la gent s'hagués mirat a si mateixa i hagués dit estem fent les coses prou bé. El problema és que sempre s'ha dit podríem fer les coses encara millor, encara hem de fer això altre. I de vegades no s'ha tingut una mirada crítica del moment en el que estem, perquè si no, no es millora. Sí, això és cert, però també el que cal acceptar és que aquestes decisions que hem pres al llarg de la història per avançar i per millorar... Crec que tenim una pregunta. Sorry. To be continued. Yeah. Continuarà. Últimos minutos, hay dos preguntas, una aquí y una mía. Y esta. Keep the answers close. Ya, las dos últimas. Esta es para Kelly, Carmen María, Kim, and Naomi. I'm sorry, Richard. I've had my turn. Es una pregunta sobre cómo veis vosotras la ciencia ficción en tanto que autoras, teniendo en cuenta que en los últimos tiempos ha habido una incorporación masiva de autoras, lectoras, prescriptoras, editoras, y esto respecto a hace unas décadas es una importante novedad.
Es verdad que hemos oído aquí temas generales, pero me interesa particularmente vosotras, cómo veis como autoras y como autoras que escribís ciencia ficción, este cambio o el futuro. Y, por favor, aunque os he apelado a las cuatro, que no sea muy larga y así nos da tiempo a la última, pero vamos, el tiempo que necesitéis. Gracias. I think it's great. Yo creo que está molt bé. Acabas de ganar 5 minutos extra, aunque nos tengamos que quedar. Jo no crec que sigui una novetat. Les dones sempre han escrit fantasia i terror i ciència-ficció. El que passa és que històricament no se les ha mirat tant. Jo he llegit moltes dones. I homes també, tota mena de gent, òbviament. Però és interessant com ho veiem com un canvi, ara, un gir, però això només passa perquè hi parem més atenció, i està bé que hi parem més atenció. Sí. El que diu ella. També us demanaria que siguéssiu breus, però he agafat notes i heu parlat de la intel·ligència artificial, nivells d'intel·ligència, control emocional, i el que jo catalogaria com un manual d'un monstre. I també he vist que totes aquestes amenaces venen de la por que tenim de la nostra pròpia espècie, sobretot la por que tenim que la ciència pugui ser utilitzada per fer coses terribles, si no té una ètica a sobre que la guiï. També m'he adonat que no heu esmentat en tota la conversa la crisi climàtica ni el perill que la crisi climàtica i les seves amenaces posen sobre nosaltres. O si més no, no n'heu parlat tant com d'altres coses. I m'agradaria que em diguéssiu quina és la vostra postura en aquest sentit, perquè jo crec que la crisi climàtica és la principal amenaça de la nostra època. No hi haurà una intel·ligència artificial que ens mati perquè ja estarem morts abans per la crisi climàtica. Spoiler, tothom mor al final. Sí, això em referia quan deia que tots estaríem morts en 20 anys, deia que estaríem sota aigua o... Em fa l'efecte... I estic d'acord que no em preocupa tant el desenvolupament de la intel·ligència artificial com destruir el medi ambient. Si mires les notícies, cada dia parlen d'aquesta conferència, aquest congrés sobre el clima que s'està fent, i jo em quedo allà mirant-lo i dient morirem tots, morirem tots. I no se m'acord res més que dir. No, voy a tratar de responder más desde el punto de vista narrativo, no sociológico. A mí me parece que es un gran desafío para un escritor narrar la ficción del clima, narrar el cambio climático, porque en primer lugar, por ejemplo, hay una diferencia de escala. Vivimos 70, 80 años en un promedio, pero estamos hablando de cambios geológicos que toman millones de años. Entonces tenemos que buscar estrategias para narrar esa diferencia de escala. Y a veces, a mí yo siento que la ficción especulativa, pues el horror, la ciencia ficción, tienen armas de larga duración, estrategias narrativas que te permiten narrar ese tipo de escala, esas diferencias de escala, que quizás no están tanto en la narrativa realista. Otro elemento, por ejemplo, fundamental que tiene que ver con el cambio climático, que me parece que es fundamental, es la atención al detalle. En este humbling, que es lo que está ocurriendo con la especie humana, con el cambio climático, tiene que ver también con la necesidad de tener una nueva relación con las plantas, con los animales, ¿no? Los humanos con lo no humano. Y ahí, por ejemplo, la ciencia ficción no solamente replica lo que la realidad, sino que también desarrolla modelos de conducta. No digo eso necesariamente que sea como que voy a leer una novela de ciencia ficción para aprender a comportarme, pero sí
nos da modelos de comportamiento que puede que no sea, no sé si es solar punk o hope punk, pero no sé si es algo utópico, pero sí, por ejemplo, cuando yo leo a Úrsula Le Guin, me parece como que es fundamental cuando pienso en cómo aparecen en sus novelas o en sus cuentos, hay una relación entre lo humano y lo no humano, entre las plantas o los animales, en que puede ser una relación que no necesariamente sea una relación jerárquica del humano con los otros, sino que es una relación, puede ser más de reciprocidad, de complementariedad, de cooperación, lo cual no significa nuevamente que esto pase a ser una cosa ingenua en que todo va a tener un final feliz y todos nos vamos a llevar bien y esto es un mundo utópico, ¿no? Creo que los desafíos son grandes y que más bien creo que este es un buen momento para la ficción especulativa para tratar de narrar el cambio climático. No, thank you. I think one of the reasons we haven't talked. Crec que una de les raons per la qual hem parlat molt de la crisi climàtica és perquè està aquí. No és ciència-ficció, ja no. És ficció contemporània, és un fet ben real, està succeint, i és per això, com a mínim, jo he deixat de tractar-ho com a amenaça futura. No tots morirem, molta gent morirà. Les coses aniran mal dades. Però com a espècie ens anirà bé, estarem bé. No sé quan perdrem en tot plegat. Aquestes coses passen. Passen, el que passa que aquesta vegada l'hem causat nosaltres. Al passat no, eren coses que no hi podíem fer res. Però aquesta vegada la culpa és nostra. I potser n'aprendrem alguna cosa, però tampoc hi comptaria gaire. Em sembla que tampoc tenim una altra opció. Aquesta és la part interessant. Tothom diu, oh, això ho sabíem des de fa temps. Què hagués passat si haguéssim fet alguna cosa? Però, com a mínim, hem estat capaços, en els últims 40 anys, hem pogut assegurar, garantir que cap nen o nena al planeta mori de gana. Hem tingut aquesta capacitat. I no l'hem utilitzada, aquesta capacitat. Seguim sense utilitzar-la. Si ens ho plantegem, com a espècie ho podríem haver fet, però no ho hem fet. I aleshores, un cop entens això, et mires la crisi climàtica i ho entens. Dius, què passa, que ens hem de reunir, cantar el Kumbaya i resoldre-ho tot? No, això no va així. El que passa és que quan les coses van mal dades, els humans es desperten i aleshores sí que comencen a cooperar i a sacrificar-se quan estan amenaçats i en perill. I això és el que passarà, que les coses es posaran perilloses i hi haurà molt de sacrifici i les persones que mereixen ser sacrificats no ho seran. Però nosaltres no ho hem causat. Un sistema concret d'explotació econòmica ho ha causat. Saps d'on ve la contaminació pitjor del món? És en l'exbloc comunista. Això són les externalitats, això és la globalització. Però tot sistema que han desenvolupat els humans funcionen més o menys igual. Ja ho veureu a Anglaterra. No tu, però... No tu. Però quan Anglaterra opti per l'autarquia i mantenir-ho tot allà dins, o com a mínim les coses millors, i enviar el que és pitjor cap enfora, a nosaltres no ens està funcionant. Estem abolint el capitalisme d'última fase. No volem cadenes de subministrament globals, només volem comerç amb els nostres veïns immediats. Però això és les regles del capitalisme. La Unió Europea és un bloc capitalista. Però la injustícia capitalista està causada pel capitalisme. No, està causada pels éssers humans. No, no, no. I jo tinc molts amics del bloc oriental i si voleu veure-ho, si voleu veure contaminació de debò, fixeu-vos en què fan aquests països. A l'Àfrica o Amèrica del Sud, què han fet? Què han fet pel canvi climàtic? Però de quin sistema parles? De continents? Jo no he visitat gaire l'Àfrica, però vaig estar a Kènia i vaig veure un capitalisme rampant. Estic parlant de l'explotació de recursos. Crec que potser això és intrínsec a la raça caucàsica. Deixem-ho, s'ha acabat, hem acabat? Vinga.
But if you want to continue... Si voleu seguir, doncs mira, ho seguim a fora, això. Thank you very much. Moltes gràcies. Thank you. Thank you. Thank you. Very good.